Enguany toca viure un Nadal diferent, amb restriccions en tots els àmbits de la vida que afectaran les trobades familiars tan pròpies d'aquestes dates. Però no val la pena perdre el temps en lamentacions o crítiques. És millor fixar la mirada en el més important, apuntar a l'essencial, a l'esperit del Nadal, que no és una mena de bona fe difusa, sinó el fruit de la contemplació i la vivència d'un fet que ha marcat definitivament la història humana, l'encarnació i manifestació del Fill de Déu. El qui és la paraula es va fer home i plantar entre nosaltres el seu tabernacle, i hem contemplat la seva glòria, que li pertoca com a fill únic del Pare, ple de gràcia i de veritat, ens diu l'Evangeli de Sant Joan. Nadal és la festa de l'amor de Déu, un amor tan gran i tan profund, un amor tan etern i tan infinit que va més enllà de les nostres valoracions, però que podem intuir en la tendresa d'un nen que neix i que és el fill etern de Déu que entra en el temps. Nadal és la festa de la reconciliació, és la festa de tendir els ponts, de reparar els llaços trencats, d'oblidar la rancúnia i l'odi. Nadal és la festa de l'amor i de la concòrdia. Nadal és la festa del compartir, amb cada germà necessitat que passa pel nostre costat. Els pastors, en rebre l'anunci de l'àngel, es posen en camí. No estaven preparats per comprendre el compliment de les profecies, però s'encaminen al portal i ofereixen el millor que tenen. Déu mateix ha vingut a habitar entre nosaltres, un misteri inefable de fe i d'amor, un misteri que revifa l'esperança. Ens ha nascut un Salvador, el Messies, el Senyor. A través d'aquest vídeo vull fer-vos arribar la meva felicitació de tot cor a cadascun de vosaltres, els fidels de la diòcesi, els preveres, diaques, religiosos, laics, seminaristes, així com també els bons amics amb els que compartim tantes coses, allà on siguem cadascú de nosaltres. A tots vosaltres us desitjo que visqueu el Nadal amb el seu sentit profund i originari. Bon Nadal, Sant Nadal!